se'n són de casa i eixim al carrer per a fer-li a la gent la pregunta eterna. A quina edat et jubilaràs? Yo a los 63 si pudiera. Yo me gustaría jubilarme lo antes posible. Jo pense que no me vaig a jubilar mai. Quan me deixen. 60, sense cap dubte. Soc bombero, guapa. La edad establecida son los 67. Hombre, ahora a los 65 si tienes 38 años y 7 meses, algo así. 70? Crec que en 67. Va cambiando. Jo crec que era 65, però com no me preocupe tampoc no ho tinc clar. Me pareix una burrà. Fatal, fatal. Me pareix perfecte. Perquè la gent cada vegada viu més anys, pues se té que pujar l'edat de jubilació. Mal. El que està en una oficina de categoria, però el que està a l'andamit, foto-te. Cada vez la gente cotiza más tarde, no queda otra porque no hay fondos para pagar las actuales pensiones. Este no se jubila, Me jubilaré en la misma empresa. Al ser autònom, treballa per casa. Pues no sé, pues lo millor vaig ser un poc la meva activitat i faig les coses d'una altra manera, però jubilar-me no. Segur que me jubile i per lo que me queda ya, ¿para qué cambiar? Sí, sí. Voy ya más de 25 años y creo que no va a ser el momento de cambiar. Home, no vaig a canviar. Si no estic perdut, Si no continua i no me jubilaria als 60, claro.